Nosaltres creiem que la primera proposta valia la pena comprar o rehabilitar habitatge. Fa mesos que insistim en un inventari de les propietats d'aquest Ajuntament per poder determinar si hi ha alguns d'aquestes propietats que es puguin rehabilitar i destinar a habitatge. Si no, doncs potser valdria la pena comprar-ne. No sé si hem de gastar els 150.000 euros en comprar-la, no sé si podem aconseguir crèdits favorables per comprar-ne més. Sabem que Granollers Promocions destina 62.000 euros en crèdits que fan referència a hipoteques de pisos i de propietats. Doncs bé, valdria la pena potser plantejar-nos això. Creiem que l'habitatge, com s'ha dit també anteriorment, és una prioritat i sé que potser la resposta a aquesta proposta la puc llegir avui al 9-9 i segurament demà al SOM o els propers dies en el SOM, en el sentit de que han posat a disposició de la Conselleria de Territori uns metres quadrats per construcció de vivenda. Suposo també que s'hagin posat a disposició ara no tindrà a veure amb el color del partit que governa la Generalitat de Catalunya, perquè ja en l'estat de la ciutat em van dir que això no anava de colors i entenc que va per aquí. Granollers Primàries.